preguntat, no fa No, res. ell aquest tema el toqui, prohibit. Va, sí, fiquem una això. Doncs el club ha decidit fer una millora o un canvi amb el tema corporatiu com a identitat i com a imatge, no, en aquest cas. Modernitzar més la imatge, intentar evolucionar amb el tema més empresarial i amb el tema de comunicació des del club. L'encàrrec principal que ens ha fet el Futbol Club Benavent ha estat el de buscar una unificació de la imatge perquè vagi d'acord amb tot el que s'ha fet fins ara al Futbol Club Benavent, que és dur a terme una bona gestió esportiva i també una bona gestió econòmica. Què és el que falta ara? Doncs una bona gestió de la publicitat. Penso que el club fa un bon pas endavant en el que és la modernització i les aspiracions que tenim dia a dia per millorar. Vull dir, és una de les nostres premisses, una de les nostres finalitats, millorar el club en tots els aspectes, no tan sols en l'esportiu. Sempre hem cregut en un model de club una mica més enllà de l'esportiu, que inclogués més coses, i la imatge del club és un dels fets importants que avui en dia intentem tractar i, com molt hem fet avui, donem un pas endavant, actualitzem i modernitzem.